Mestres és una sèrie documental que principalment vol fer evident el fet de que tots som mestres i alumnes. Aquest projecte s'ha fet conjunt amb els ajuntaments de Granollers, Mollet del Vallès, Santa Eulàlia de Ronçana i Cardedeu. Aquest acte de presentació de la segona temporada van veure els protagonistes d'aquests últims 6 capítols de la sèrie. La primera protagonista és Lluïsa Oller, impulsora del projecte del Viver Bell Lloc i l'Horta Ecològica de la Tavella. L'esforç que hem hagut de posar perquè el somni, mira, que bé, no? Però després, mica en mica, vam començar amb 6 nois. A mi a vegades em diu que sóc la fundadora del Viver Bell Lloc, no és pas veritat. Vaig ser iniciadora d'un projecte que em va entusiasmar. El segon protagonista va ser el projecte d'intercanvi Comenius, dels alumnes de l'escola Dolors Granés Ramon Massip. Comenius és una manera diferent d'ensenyar i d'aprendre alhora, tots aprenem junts. Es tracta de compartir experiències amb altres nens d'altres països, no només amb la llengua anglesa, sinó amb qualsevol àrea de currículum. Una altra història és la de la granja de la família Roger, un projecte de tota la nissaga de la família. Expliquem una història d'una explotació que, a mesura que han anat passant els anys, s'ha anat trobant fora de lloc i a batzegades i a cops i entre una generació i l'altra hem estat capaços d'anar recol·locant, anar fent tirar endavant i els joves potser hi portaven la part de la innovació i els mestres, els pares i els avis ja portaven la part aquella de la força, de l'empenta, del vinga, tornat a aixecar que has caigut. La quarta és la del grup d'animació infantil Apaquinampa, sorgit dels pares i mares de l'AMPA de l'escola Camp Manent per animar les festes. Grup que ens va acompanyar també a l'acte de presentació. Atès que veiem que s'acostava al final de curs i que érem una panovella i tot això, vam dir, escolta, potser que per final de curs fem alguna cosa, haurem de llogar algun grup, haurem de portar unes titelles, haurem de portar uns pallassos. I algú va dir, home, i escolta, i en lloc de llogar alguna cosa, que serà com molt més freda, perquè nosaltres, si hem estat capaços de generar aquesta tonada en un moment i de crear aquesta cohesió, no podem fer alguna cosa pels nens. I per finalitzar, la sèrie segueix amb la història d'aprenentatge d'un dels col·laboradors de Telecardedeu. Realitzar, que és donar les ordres de tot, tant a la gent que està allà del control amb tu com la gent que està aquí baix a l'informatiu. És una mica en aquest moment on l'essencial és que no hi hagi xivarri. Saps? Perquè et distreuen a tu, distreus els de baix, es distreuen a dalt. Aquests exemples que ens ensenyen que si ens impliquem una mica més, si actuem amb amor i amb dedicació per allò que fem, per la gent que ens envolta, podem gaudir moments, podem compartir moments on es fa molt cert allò que diuen que les millors coses d'aquesta vida, per sort, no es poden comprar amb diners. La sèrie documental s'emetrà per Televisió de Cardedeu i també estarà present a internet per donar continuïtat a aquest projecte de la xarxa de municipis per a l'educació en comunicació, formada per les poblacions que formen part de la sèrie Mestres.